Hola, en aquest sisè dia de revolució independentista als carrers, trobo un moment per fer un 9 d'octubre i me'n torno allà on sigui necessari per defensar la independència al costat de qui sigui, per defensar la independència i l'autodeterminació i la llibertat del meu país. Deixeu-me explicar-vos una sensació que tinc avui i que crec que seria bo posar sobre la taula. Tinc la sensació de que aquest octubre del 2019 és calcat a l'octubre del 2017. Han passat 2 anys, però tothom té a la memòria què va passar en aquell octubre i tothom tindrà a la memòria per sempre més què està passant en aquest 2019, què està passant en aquest octubre revolucionari. El 2017 vàrem defensar les urnes, la llibertat, els drets humans i la independència davant de la policia espanyola, davant de les porres i la violència desfermada de les forces d'ocupació espanyoles, i vàrem guanyar. Vàrem guanyar un referèndum d'autodeterminació vinculant que tenia unes lleis agregades al Parlament de Catalunya que teòricament s'havien de desplegar un cop guanyéssim el referèndum d'autodeterminació. I així va ser. Però ens trobem en el mateix escenari, en un poble valent, en un poble digne, en un poble que no té cap por de defensar la llibertat i l'autodeterminació als carrers. I amb un govern desaparegut, amb un govern incapaç, amb un discurs cínic, un discurs covard, sense cap acció concreta, sempre tirant la pilota endavant, sempre venent fum, sempre amb la connivència amb l'estat espanyol, sempre demanant un diàleg i un pacte absolutament impossible i indigne amb els nostres ocupants d'un estat tirà i feixista com és l'estat dels espanyols. Què està passant? Doncs que a l'octubre del 2019 ens tornem a trobar amb el mateix escenari. Han passat 2 anys, sí, però la gent recorda el 1 d'octubre. Recorda la violència. Recorda com vàrem defensar amb dignitat i valentia la democràcia davant de les urnes. I estem fent exactament el mateix. Estem defensant l'autodeterminació, els drets humans, la llibertat, la independència als carrers, i ens tornem a trobar amb un govern de la Generalitat i uns partits polítics que són totalment incapaços de comprendre el seu poble ni de representar-lo. Uns partits polítics indignes que estan fent un discurs que tothom sap que és impossible. Un pacte amb l'estat espanyol, unes cartes amb el govern d'Espanya. Com és possible que hi hagi un govern de la Generalitat que no hagi après res durant aquests 2 anys, amb dirigents tancats a la presó, amb activistes socials tancats a la presó, amb gent a l'exili, amb gent de les classes populars arrestada i detinguda cada dia? Ahir n'hi van haver 200 als carrers de Barcelona. Què ha fet el govern de la Generalitat aquests 2 anys? Ha preparat estructures d'estat per poder-se activar en aquest moment? Ha preparat una resposta consensuada entre PDeCAT, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i les CUP i les principals organitzacions independentistes cíviques al carrer per donar una resposta contundent i definitiva a una sentència embogida d'un estat feixista com l'és l'estat espanyol? Ha treballat per intentar teixir un esforç diplomàtic intens, dur, concret, amb actors internacionals que, arribat el moment, poguessin dir-hi la seva de forma irreversible sobre l'estat de la independència de Catalunya? Ha intentat construir alguna estructura d'estat? Ha fet alguna feina més enllà de ser un govern neoautonomista del pacte i la rendició? No. Ens tornem a trobar amb un govern desaparegut. La gent lluitant i defensant la independència als carrers i un govern indigne que no està fent res per defensar-los. Al contrari. Aquesta vegada per mi encara és pitjor. Ens està criminalitzant. Està criminalitzant el jovent i la gent com jo, que no sóc tan jove, que lluitem als carrers contra una policia absolutament embogida. Ens està dient que som bojos criminals. Ens està dient que som violents organitzats. Com és possible que hi hagi aquest nivell de cinisme i de desvergonya al govern de la Generalitat? Com és que els partits polítics que diuen que són de tota la vida independentistes, com Esquerra Republicana, com el PDeCAT, com la CUP, ens estiguin venent davant de les forces d'ocupació? Com és possible? Doncs perquè estem descobrint el seu comportament real. Ja ho vàrem veure fa 2 anys. Ho estem tornant a veure ara. Tenim un poble en revolta pacífica que només actua en defensa legítima quan les forces d'ocupació el violenten. Un poble que només es defensa davant de les forces d'ocupació que l'intenten atropellar, que li disparen bales contínuament, que li tiren gas, que fan tot el possible per violentar-lo, i uns joves valents als carrers lluitant per l'autodeterminació i per fer real la independència del país. I una classe política catalana, dita independentista, que l'està criminalitzant.
és absolutament vergonyós i inacceptable. D'aquesta experiència, de l'experiència de l'octubre del 2019 i de l'experiència que ja vàrem tenir el 2017, el 2019 per mi és la continuació natural del 2017, de 2 anys d'espera popular, d'una reacció que mai ha arribat des de les institucions catalanes. D'aquesta experiència en vindrà un nou independentisme. En vindran noves accions, en vindran nous partits, en vindrà una nova classe popular disposada a defensar la independència com sigui. I en vindran noves organitzacions polítiques que defensaran la independència de veritat. Que arribat el moment crucial, i aquest per mi ho és, faran efectiu el mandat popular del 1 d'octubre i faran la independència de la terra catalana. Me'n torno als carrers. Visca Catalunya lliure!